El projecte que presentem té un nom molt ambiciós, que és Barcelona Smart Rural. Barcelona com a capital de Catalunya i ciutat important al món ha de reconnectar-se amb el món rural i aquesta eina no pretén solucionar això, sinó que pugui ser una ajuda més. Per tant, pensem que Barcelona com a marca, com a ciutat, és importantíssima per al territori, per aquest país, per Catalunya, i la gent que formem part de la demarcació de Barcelona també creiem que som necessaris per poder potenciar aquesta ciutat. Amb aquesta col·laboració ciutat-món rural, el que volem aconseguir és crear sinergies, tornar a reconnectar-nos, que la gent de Barcelona estigui connectada i sàpiga què passa en el món rural i que el món rural tingui en la ciutat de Barcelona el seu màxim aliat. I com ho volem fer això? Doncs a través de tres grans blocs. Un és l'agrosilvopastura. Volem posar en valor els productes agraris, els productes del bosc, i volem posar en valor també la comercialització del sector agroalimentari d'aquest. També volem potenciar el món rural, volem que el món rural que és viu tingui les eines necessàries perquè encara pugui créixer més, que pugui muscular-se, que la gent que viu als pobles tingui les mateixes oportunitats i superi els hàndicaps que tenen la gent que viu a l'àrea metropolitana o la ciutat de Barcelona. Tots volem viure als nostres pobles i tenir les mateixes oportunitats, per tant ens hi hem de guanyar la vida i el que hem de fer és no, com ha passat fins ara, que anem transferint capital de coneixement dels pobles a les ciutats perquè els nostres joves se'n van dels pobles i només ens quedem retenint la part emocional, sinó que el que volem és que la gent que viu als pobles o la gent que és de Barcelona o de l'àrea metropolitana tingui oportunitats també de viure i de conviure amb nosaltres, desenvolupant aquella activitat econòmica que més li vingui de gust. Després, l'altra part que volem és que el bosc, aquell 60% del territori que a dia d'avui no és viable econòmicament, sigui viable. Això és una... Totes tres potes són molt ambicioses, però aquesta, per mi, ho és tant o una miqueta més. Per què? Perquè parlar que el 60% del territori no és viable i que només pot funcionar en base de subvencions és un insult a la gent que viu al territori, a aquests propietaris que poden ser públics i que també són privats, i el que cal és dotar-los de les eines necessàries perquè deixin de tenir aquest estigma i es puguin desenvolupar com ells creguin convenient. Per tant, amb aquestes tres potes, en aquest projecte europeu, que el fem coordinat, les administracions, el sector privat i el sector del coneixement, doncs creiem que farem un bon favor al país, farem un bon favor a la gent que hi viu. Com a xarxa de grups d'acció local que som de Catalunya, des d'ARCA podem afirmar que amb la signatura d'aquest acord Catalunya estem fent un pas endavant, en les polítiques de concertació públic-privat, també ho deies molt bé tu, 50% públic, 50% privat, no? Per tant, es demostra que la coordinació entre aquestes administracions de diferent nivell i en l'enfocament i aplicació de les polítiques de desenvolupament econòmic territorial és bo. El paper del Centre Tecnològic Forestal de Catalunya en aquest projecte és, un, aportar coses positives, experiències que han funcionat en altres llocs i portar-les aquí, al territori, a la demarcació de Barcelona, i també desenvolupar coses noves. El Josep parlava en la presentació del projecte d'innovacions contínues i disruptives, i llavors el nostre paper una mica és de fer sortir la gent de la seva zona de confort i de provar coses noves i de veure què podem fer per millorar la qualitat de vida realment de les zones rurals. El nostre paper amb el territori també és molt important, treballem molt amb les associacions de propietaris forestals. El nostre paper en el projecte té bàsicament dos aspectes que cobreix. Un, l'aspecte de biomassa, llavors estem en un territori forestal, estem en un territori on la propietat forestal és privada, hem de treballar amb els propietaris, els coneixem. Hem de treballar amb la indústria. Un dels socis associats és el clúster de la biomassa de Catalunya, que agrupa la major part de les empreses de la cadena de valor.
és un negoci emergent que pot donar molt valor als boscos nostres, pot donar molt valor a la fusta que avui en dia en té molt poca. Estem treballant també en paral·lel amb la construcció en fusta, que també pensem que això pot donar molt valor als boscos del país. I l'altre aspecte on treballarem és el tema de la ramaderia extensiva, que és un tema que és un gran desconegut per la part de les poblacions urbanes, i pensem que aquest projecte representa realment una oportunitat de donar a conèixer aquest món, i molt sovint amb uns aspectes molt desconeguts. La ramaderia extensiva, més enllà de la carn que produeix, ens permet també de reduir incendis, millorar la biodiversitat dels ecosistemes. Un bosc pasturat té una biodiversitat més gran que un bosc que no està pasturat, i permet també de desenvolupar circuits de comercialització de quilòmetre zero, és a dir, que reduir la distància i els costos entre el punt de producció i el punt de consum, i això és molt important. També estem aquí perquè som un dels actors més actius per tratar de reequilibrar una mica el desequilibri que existeix avui en dia entre les ciutats, que són grans consumidors i grans punts insostenibles del nostre model de desenvolupament actual, i les zones rurals, sense les quals les ciutats no poden viure. I realment la vitalitat rural, que és el centre d'aquest projecte, és una de les coses que més ens preocupa com a institució de recerca i de coneixement. Què hem de fer, què hem d'inventar, què hem de repensar perquè les nostres zones rurals quedin vives i permetin a les ciutats de no ser tan insostenible. I finalment, un últim punt que és molt important d'aquest projecte, i penso que és un dels valors més grans, és justament tot l'aspecte pedagògic. Hi ha un desequilibri brutal avui en dia entre el que es viu al camp, el que es viu a la muntanya, i el que pensa un urbà normal, mitjà, típic. I aquest projecte vol enfocar molt en l'educació, el coneixement mutu, explicar els valors de la ruralitat, els valors de la vida silvestre, de la vida fora de la ciutat, a la gent de la ciutat, justament perquè no tinguem xocs de models com podem trobar avui al territori en molts aspectes. Un dels hàndicaps que tenim en aquest país i també a l'estat espanyol, no em consta que passa en altres països, és que la Unió Europea, quan pensa una estratègia, la pensa transversalment. Per tant, quan parlem de desenvolupament rural, parlem d'economia, parlem d'ensenyament, parlem de sanitat, parlem de cultura, parlem de desenvolupament econòmic. I després, quan aquesta política, aquesta estratègia va als estats, sobretot quan ve l'estat espanyol, i a Catalunya no ho hem sabut fer millor tampoc, es posa en compartiments estancs. I per això la filosofia i la base d'aquest projecte, d'aquest PEC, i reunint-se tots junts, és per trencar aquest model. Les institucions han d'aplicar polítiques transversals, perquè així es venen pensades, si no són eficients, i aquestes transversalitats no només afecten els departaments o les institucions públiques, sinó que necessiten el partenaratge de la societat civil. Per tant, només fent aquesta transversalitat, no? Tornant a revertir allò que està pensat des de dalt i dirigit des de baix, des del territori, es pot fer eficient els recursos públics que hem de gestionar. Crec que aquest concepte també és interessant perquè hem parlat de ruralitat, hem parlat de transferència tecnològica, però també hem de parlar de transversalitat en l'aplicació de les polítiques i de col·laboració público-privada. La Diputació de Barcelona, l'àrea de territori i sostenibilitat que porta el diputat Valentí Junyent, té la responsabilitat de la gestió dels parcs naturals. En aquests parcs naturals hi hem de fer prevenció d'incendis i hem de fer que la gent que viu en aquest espai doncs pugui tenir oportunitats econòmiques per seguir-hi vivint. Bé, l'aposta nostra és connectar la prevenció d'incendis, el desenvolupament econòmic d'aquell espai i que tingui sortida econòmica. Per tant, posem gestió forestal, introducció de la silvoramaderia, per tant, que hi hagin pastures a dintre dels boscos que també ens ajudin a fer la prevenció d'incendis, i que aquesta carn, per exemple, de les ovelles, de les cabres o de les vaques que estiguin allà pasturant, les puguem comercialitzar. Des de l'Arca? Sí, per exemple, per posar un exemple.
facilitar doncs, els nostres pagesos més joves, per exemple, doncs, que es puguin adaptar doncs, en el moment, no? I facilitar doncs, totes les eines doncs, que puguem tenir i els hi puguem donar i posar al seu abast i en aquest sentit doncs, crear doncs, això, una part d'aquest doncs, projecte doncs, que participarà, que és la creació d'incubadores doncs, no? En aquest sentit. I això doncs, es transforma doncs, bàsicament una mica en tot el que he explicat abans, no? Que des dels grups d'acció local també estem immersos en una xarxa privada i una pública en un 50% i en aquest sentit és acompanyar doncs, a totes aquestes persones que vulguin doncs, ser emprenedors en qualsevol disciplina dins del món rural, per això, dins del món rural. I per la banda forestal nostra, l'objectiu és recuperar 20.000 hectàrees de pastures a través de convenis entre propietaris forestals i ramaders, la construcció de 5 patis en boscos diferents, en diferents zones de la demarcació, per evitar, per reduir els costos i els temps de transport de la fusta, i després formar unes 500 persones, treballadors al bosc, amb tècniques de seguretat i de productivitat òptimes. Hem de facilitar doncs, els nostres pagesos més joves, per exemple, doncs, que es puguin adaptar doncs, en el moment, no? I facilitar doncs, totes les eines doncs, que puguem tenir i els hi puguem donar i posar al seu abast, i en aquest sentit doncs, crear doncs, això, una part d'aquest doncs, projecte doncs, que participarà, que és la creació d'incubadores doncs, no? En aquest sentit. I això doncs, es transforma doncs, bàsicament una mica en tot el que he explicat abans, no? Que des dels grups d'acció local també estem immersos en una xarxa privada i una pública en un 50%, i en aquest sentit és acompanyar doncs, a totes aquestes persones que vulguin ser emprenedors en qualsevol disciplina dins del món rural. L'objectiu és recuperar 20.000 hectàrees de pastures a través de convenis entre propietaris forestals i ramaders, la construcció de 5 patis en boscos diferents, en diferents zones de la demarcació, per evitar, per reduir els costos i els temps de transport de la fusta, i després formar unes 500 persones, treballadors al bosc, amb tècniques de seguretat i de productivitat òptimes.